Em fa molta il·lusió presentar la convidada d'aquesta nit. Ella ha sigut anomenada 3 vegades la millor chef del món. Rebem amb un fort aplaudiment a la Mar Vidal. Hem estat molts anys dedicant la nostra vida al restaurant i hem decidit fer un canvi. I've never experienced anything like this. It's unbearable to think that you're closing. Getting a table on the last night is almost impossible. Is that what I think it is? He wouldn't want to miss this. I've been looking forward to this moment for a very long time. Bé, m'agradaria que aquesta nit ens deixés a tots amb la sensació de que hem tancat 15 anys de feina, però amb un somriure. Ladies and gentlemen, for the last time, welcome and enjoy. Aquesta nit serà l'última, però serà la millor de totes. Si tot surt bé, anem a la puta calle. Que bé tornar-te a veure. Joder. Hòstia, em pensava que no vindries. Saps què penso? Penso que aquesta nit és com un viatge en el temps, no? És com si tot això fos part del passat. Passion for fine cuisine. I'm intrigued by the process. You know, there's nothing more precious than freedom. If you can be free with somebody by your side. L'important, encara que sembli impossible, és que quan s'ajunten les dues emulsions és com funcionen.